Al minut 5 les coses s'han posat molt bé. Leo des de l'interior de l'àrea feia pujar l'1-0 amb una canonada. 10 minuts més tard, el mateix jugador gairebé fa el gol de la jornada. Leo prova una tisora que el porter havia de desviar a córner. El 19 sí que ha arribat al segon. Esprint de Darío per evitar que la pilota surti. Veu enrere la posició de Ludo, que posa el 2-0 amb un autèntic golaç. Abans del descans, opció pel tercer. Xut llunyà de Miguel i el porter que havia de rebutjar. A la segona meitat, gol de Murri del Futbol Club Andorra. Sessió a l'interior de l'àrea que els tricolors treuen ràpid. Darío acaba marcant a porta buida el 3-0. De les seves botes també ha arribat el quart. En aquest cas, aprofitant una bona assistència a l'espai.